Aquest dimarts, Anglès es va il·luminar amb la tradicional marxa de torxes, en commemoració al Dia Nacional de Catalunya. La cita va començar a l'emblemàtica plaça de Catalunya i va recórrer el nucli antic del poble, comptant amb la presència de l'historiador Arnau Casas i l'escriptor Carles Sala, que van aportar un toc cultural i històric a la celebració. Cada any som més de 100 persones que compren torxes i les que no, doncs, per tant, jo diria que unes 200 persones ben bé ja hi són. És un senyal de que continuem aquí, de que no ens hem rendit i que endavant, que no podem deixar de fer aquests actes perquè són símbols importants. Parlant des d'un punt de vista personal, jo el que diria és que actualment hi ha molta gent que s'excusa darrere el fet que els polítics doncs, els tenen desenganyats per no mobilitzar-se, no? Però trobo que no, això no pot ser una excusa perquè necessitem la independència per, no només com a país, per la identitat, sinó per serveis socials, metges, escoles, una sèrie de serveis que cada vegada van a menys, el país està anant enrere i tenim la idea molt clara, que l'única sortida és la independència. No venim a comptar-nos, sinó que prioritzem més la qualitat de la gent, aquella gent que està disposada a mobilitzar-se, que no pas que hi hagi moltíssima gent, però que no sigui capaç de tirar endavant iniciatives. Més qualitat que no pas quantitat, això crec que és molt important també. És una activitat reivindicativa que jo l'associo molt a mantenir l'esperit reivindicatiu i de record de perquè hi ha l'11 de setembre i perquè els catalans tenim aquesta diada. I jo personalment doncs, vaig entrar en política a través de a través d'Anglès i d'Independència, estàvem posats en aquests moviments i va ser una manera d'entrar en el món de les institucions i en el món de fer coses pel poble. Jo, va ser a partir de l'Anglès per la Independència i el 2010 i les consultes doncs, que em vaig anar traient el cap i he acabat d'alcalde. Penso que quan menys ara sembla que està més lluny l'independència és quan més el necessitem, perquè ara mateix el país necessita una capacitat molt gran de decisió, de centrar-se en les necessitats per fer front a tots els reptes que tenim i ara més que mai necessitem la independència. I sembla que sigui un moment en què aquesta percepció sigui més baixa, potser va haver un moment que la independència era més un sentiment i ara jo penso que és una necessitat. Jo vinc amb la meva dona, vinc amb la meva filla i vinc amb el meu net, que m'agradaria que continués doncs, la lluita. El foc representa doncs, la lluita, és una simbologia, com tu dius, potent, no? I nosaltres volem, jo personalment ho interpreto com nosaltres continuem aquí, continuem essent-hi. I aleshores és una manera de reivindicar que no hem guanyat, no estem en condicions de guanyar a curt termini, però nosaltres hi som, com diu el president Puigdemont, nosaltres hi som. La vetllada va culminar amb una celebració musical emotiva per la llibertat, protagonitzada pels músics de Sant Feliu de Pallerols. La nit es va animar encara més amb els vibrants balls tradicionals oferts per la trama. A més, el sabor de la terra es va fer present amb el tradicional rom cremat, elevant la connexió entre els assistents i la seva herència cultural. Aquest esdeveniment, profundament arrelat a la comunitat, es va erigir en una poderosa reivindicació per la llibertat de Catalunya.